Bon dia. El nostre vídeo tractarà sobre la científica Isabel Abadanés. Isabel és de Guadalajara i actualment té 29 anys. Va estudiar química en la Universitat d'Alcalá de Henares, però aquesta no era la seva primera opció. Principalment, volia estudiar bioquímica, però per diversos motius no va poder entrar a la carrera i va decidir entrar a la carrera anteriorment nomenada amb la intenció de canviar-se posteriorment, cosa que no va fer. Durant la seva carrera universitària va realitzar una experiència Erasmus a Dublín i va acabar el seu doctorat a Escòcia. La seva tesi va tractar sobre l'estudi de fàrmacs amb intenció de trobar cura per al càncer, centrant-se sobretot en el coll de l'úter i pit. Actualment investiga com fer possible aquesta cura dissenyant uns fàrmacs que siguin capaços d'alliberar els fàrmacs dins de la cèl·lula cancerosa i així evitar els efectes secundaris d'altres tractaments com la quimioteràpia. El motiu d'aquesta elecció, l'especialització en fàrmacs, es deu a la seva passió per la biologia, ja que amb aquest estudi va poder combinar les seves dues passions, la biologia i la química. En explicar la seva experiència en la carrera, i un fet remarcable és que el segon curs va ser el que més dificultat va tindre al seu parecer. A pesar d'això, sempre va rebre el suport de la seva família, amics i professors de pràctiques inclosos. No va tindre mai cap referent clar que la inspirara a seguir una carrera científica, però va tindre un professor a l'ESO que la va animar a aconseguir-ho. Si va tindre referents femenins a la carrera en la universitat, les seves professores de les pràctiques, especialment una amb què encara manté contacte. Actualment, Isabel es dedica a la investigació de xarxes metanoorgàniques, formes de molècules, materials porosos i a amassament de gasos selectius. Aquesta investigació és duta a terme a la Universitat de València. Aquesta universitat li dona la possibilitat de donar classe, cosa que va fer l'any passat a la Facultat de Bioquímica. Hoy vas a ser feliz aunque el invierno sea frío y sea largo. Hoy vas a conseguir reírte hasta de ti, ve que lo has logrado. Durant la pandèmia, l'època Covid, la seva investigació es va veure interrompuda, però els va permetre analitzar les dades que ja havien recollit amb antelació. Un dels motius pels quals estem fent aquesta presentació és per donar visibilitat al treball realitzat per les dones en la ciència. Una de les qüestions que ens va interessar va ser si la carrera igualava. Isabel es va contar que en aquest cas a la carrera hi havia més o menys el mateix nombre d'homes que dones. No obstant, a mesura que anava especialitzant-se, va observar que el nombre d'homes era superior al de les dones. A més, destaca les dificultats sobrites a l'hora del tracte per ser una dona jove. Per a combatre aquest fenomen, actualment realitza xerrades als col·legis i instituts per tal de ser un exemple de referent per a les futures generacions. Isabel presenta diverses aficions, entre les quals destaquen la pintura, el ioga, el cant i la lectura. Quant al seu futur, Isabel aspira de 5 a 10 anys a tindre el seu propi grup d'investigació per a investigar malalties, fàrmacs, el tractament d'aigües residuals, és a dir, per ajudar a la societat. Aquest ha sigut el nostre treball sobre Isabel Abadanés, investigadora i científica. Ha sigut un plaer poder donar visibilitat i conèixer a aquesta dona. Moltes gràcies.